Hem vingut a la biblioteca de Can Casacuberta, en concret estem a l'Espai Betúlia, perquè, com ja sabeu, aquesta temporada hem iniciat una secció dedicada a espais, a qüestions, a treballs, a seccions, a tot el que es fa dins les biblioteques. Doncs un dels aspectes més interessants de les biblioteques en general són els clubs de lectura. I els clubs de lectura de Badalona, si no m'erro, van començar aquí, precisament, a Can Casacuberta, i en bona part van ser responsabilitat d'aquí, d'aquesta senyora que tinc al costat. No, però no, en aquest moment la directora que hi havia, la Glòria Pérez. La Glòria, que per ser de la Biblioteca Nacional d'Espanya, a Madrid. Sí. Però aquí tenim nosaltres l'Imma Casals, que és l'actual directora de Can Casacuberta i una mica responsable de les biblioteques en general de Badalona. Imma, quin va ser l'origen dels clubs de lectura, per què es van fer i què són, de fet? Van començar per un conveni entre Dones per la Igualtat, la Diputació de Barcelona i diversos ajuntaments. I aquí a Badalona ens ho vam creure molt i vam començar-ho a les biblioteques, vam estar treballant molt amb la regidoria de la dona i bé, des del 95 fins ara han passat molts anys i continuem, tenim molts grups, tenim peticions i la veritat és que és un dels elements més exitosos de la biblioteca. La característica d'aquests clubs de lectura és que un grup de gent, la majoria són dones, sí, la majoria sí. Doncs llegeixen un llibre en comú, no? Sí. En els clubs de lectura de novel·la, o biografies o teatre, però que acostuma a ser la majoria novel·les, el que fan és que venen un cop al mes, s'emporten una novel·la i comenten la següent. O sigui, comenten primer, el ritme d'endur-se i comentar, cadascuna fa una miqueta però comenten una novel·la que han llegit durant aquell mes, se'ls dona una fitxa que fan els monitors, llavors a partir d'aquí s'emporten l'altra novel·la per llegir-la durant el mes següent, i així van fent. I un cop cada mes, em sembla, aproximadament, tenen potser una trobada per poder comentar en comú la novel·la. Exacte, sí, llavors és el dia que fan la trobada, que avui hi ha una amb l'autora, avui és de luxe, i fan el comentari del que els hi ha agradat, no els hi ha agradat, aspectes dels protagonistes, de l'autor, una miqueta de tot. I escolta, això vol dir que, clar, de cada novel·la o de cada llibre que hi hagi ha d'haver-hi una bona col·lecció. No? Sí, això implica una col·lecció a part, diguem-ne, per la biblioteca. Sí, a veure, tenim un fons actualment d'uns 200 títols que fem servir totes les biblioteques de Badalona, de la província de Barcelona, biblioteques de fora de Barcelona, de la resta de Catalunya, centres cívics, regidories de la dona o centres, vull dir, s'està portant a molts llocs, associacions de veïns, o sigui, són uns títols que es fan servir molt. També hi ha altres biblioteques que en tenen, i la CEPSE, la Central de Préstec de la Generalitat, llavors anem una mica nodrint-nos entre tots de tots els títols. Aquests títols tenen alguna característica comuna, algun tipus de gènere, novel·les que siguin de molt ampli abast? No, intentem no agafar bestsellers, perquè és una obra que ja llegeix la gent de per si, i intentem aquí a Badalona que cada any es llegeixi un llibre d'un autor badaloní. Com que tenim la sort de que hi ha força autors badalonins i que escriuen força, doncs cada any podem llegir una obra com a mínim d'un autor badaloní. Hi ha dos aspectes més que volíem comentar, que és que d'aquí han nascut dos subseccions, per dir-ho així, que és a la lectura fàcil, el club de lectura fàcil, i també el club de lectura en anglès, no? Sí, el club de lectura fàcil s'ha fet gràcies a un conveni, diguéssim, una relació amb el Centre de Normalització Lingüística i amb Òmnium Cultural. Llavors és una cosa que fem una miqueta a tres bandes, i el de lectura en anglès hem tingut la sort de tenir una companya que sap anglès, que té titulació, i llavors ella es va oferir a fer-lo. Molt bé. Doncs mira, totes les possibilitats aquestes estan obertes. Però anem a parlar, si et sembla bé, em convides, deixes que parli amb l'autora d'avui? Oh, i tant, sí. Doncs anem, gràcies. Vinga, som-hi. I aquí estem amb l'autora convidada avui en aquest club de lectura, el moment de lectura comentada, digue-li com vulgui, no? Que és en concret l'Agnès Roger, l'autora del llibre El secret del meu turbant, amb la Nàdia Gulam. Avui només tenim l'Agnès, però molt ben rebuda. Agnès, com va tot? Molt bé, encantada d'estar aquí una altra vegada. Tu aquests clubs de lectura i aquests llocs de trobada, diguem-ne, ja estàs acostumada una mica, no? Sí, la veritat és que sí, m'agraden molt. Tinc la sensació que cada vegada creixen més i que estan cridant gent cada vegada més diferent, Això m'agrada. El teu llibre, no sé per les característiques que té o perquè convida una mica a la reflexió i a la xerrada, doncs ha motivat ja diverses trobades com aquesta, no? Què us pregunten quan us trobeu, què us sembla, com ho viviu, aquestes trobades tant la Nàdia com tu?
És un llibre que toca molt a la gent per la història de la Nàdia, que és molt impactant en molts sentits i, com deies tu, fa reflexionar molt. Hi ha gent que ens agraeix que els capítols siguin curts per poder respirar una miqueta i pensar-hi, alguna gent ens ho diu, i realment me n'adono que la figura de la Nàdia s'ha convertit per molta gent en un referent en moltes coses. O sigui, que ens pregunten sobretot... Bé, la gent vol saber sobretot que la Nàdia està bé, perquè el llibre s'acaba quan ella ve a Catalunya i no saben exactament què ha passat. Ja veuen que està aquí, que físicament està bé, però volen saber més coses, bàsicament això. O sigui, en el vostre cas, per exemple, no és tant una tertúlia literària com una tertúlia de la vida, per dir-ho així, no? Clar, la veritat és que el fet que hi hagi la protagonista de carn i ossos aquí al costat, o encara que avui no hi sigui físicament molt a la vora, és el que crida més l'atenció. Difícilment en un llibre pots preguntar-li, escolta, i després del fi, què hi havia, no? En aquest cas hi és, i com que és una història que commou molt i toca molt, doncs la gent vol saber això. També pregunten molt com ens hem organitzat per fer això, de què vol dir això d'escriure 4 mans, com es fa. Aquest és el punt, diríem, més literari. Bueno, però el punt literari que comentem tu, ja dic que l'has tractat moltes vegades perquè has anat amb altres llibres teus fins i tot a parlar, i perquè crec que tu has fet també com de monitora, no? Em sembla, amb els clubs de lectura fàcil. Sí, vaig estar un any a Pomar i va ser una experiència fantàstica, que després vaig haver de deixar per raó de temps, però em va agradar molt perquè vaig poder conèixer un grup de gent molt diversa, d'orígens, de feina, de cultura, de tot, i que vam trobar un punt per mi molt maco que ens reunien per llegir un llibre amb molta paciència, discutíem de què anava, i de veritat que és una cosa maca perquè la gent s'ajuda entre ells i es creen moments molt interessants. La lectura en comú, per dir-ho d'alguna manera, encara que no és en comú, clar, cadascú fa a casa seva, després comenta, fomenta la posterior lectura, és a dir, la lectura crea lectura posterior? Això és el que m'agradaria pensar. Jo penso que sí, que crea més interès. De totes maneres sí que es llegeix també en allà mateix. La gent llegeix en veu alta molt, que penso que també és una manera molt bona de sentir-te tu mateix, de sentir els altres i de pair el que estàs llegint, sobretot quan estàs una mica a l'inici de l'aprenentatge d'una llengua. I sí que veus que després la gent es queda, va fent voltes per la biblioteca, hi ha gent que té més experiència i ho pot explicar millor, però tinc la sensació que sí que crea interès. De totes maneres, la gent que hi va ja té una inquietud, És només qüestió d'empènyer una miqueta més. Una última pregunta. Tenim aquí una autora que ha publicat fa no gaire, però ja fa un temps, és a dir, que jo crec que deu estar preparant alguna altra cosa, no? La veritat és que m'he embrancat en un projecte diferent i espero que d'aquí no gaire pugui començar una novel·la, però ara he tornat al periodisme i de moment en tinc per una temporadeta. Sí, o sigui que... Sí, explico de què va. Dic, ara potser desvio molt del tema, dic, no sé. Bueno, desviem, però podem treure-ho. Doncs ara estic portant un suplement infantil del diari Ara, que es diu Ara Kids, en què expliquem l'actualitat per als nens, cosa que és un repte que no m'havia plantejat mai i que és molt interessant. No ens atrevim amb tot, l'euro, la primavera àrab, amb el que faci falta, i després amb temes potser no tan espessos també, i intentem explicar-ho amb els nens que considerem gent intel·ligent, simplement que s'ha d'explicar d'una manera diferent i ja està. Veus, ella acostumada a explicar tot el que calgui, doncs a tota mena de públic, inclòs evidentment l'infantil. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I estem amb la Maria Clara, que és una de les participants, una participant que ja fa temps, em sembla que ve als clubs de lectura, no? Home, més que venir, jo sóc la que coordino els clubs de lectura, vull dir, com ho diríem, la moderadora dels clubs de lectura i ben bé, doncs, deu fer uns 12 anys que em dedico parcialment a aquesta activitat de fer clubs de lectura a biblioteques de Barcelona. I com es viu tot això? Jo ho he vist molt bé, perquè a mi m'agrada molt llegir i això de que puguis llegir i després comentar amb tota una sèrie de gent que han llegit el mateix llibre, que tenen una mica els mateixos interessos que tu, doncs, i comentar-ho i veure les diferents opinions que té cadascú, fins i tot opinions opostes del mateix tema, del mateix llibre, doncs és molt interessant, molt enriquidor i la gent que fa clubs de lectura segueix per això també. I Maria Clara, vostè que té una experiència una mica llarga en diversos clubs de lectura, van a créixer, diguem-ne, o van a la baixa els clubs de lectura en general? Jo crec que creixen, perquè cada vegada hi ha més clubs de lectura, biblioteca que obren, biblioteca que té club de lectura i la gent és molt fidel i hi ha gent que vol estar en llista d'espera perquè vol entrar als clubs de lectura, per lo que he dit abans, perquè ens ho passem bé, perquè ens enriquim i perquè comentem
llibres que, d'altra banda, alguns són molt interessants, com aquest que comentarem avui. I que estem ara amb la Carmen. Carmen, quan fa que forma part d'un club de lectura? 17, 18 años, de los primeros que se fundaron, eso, 17, 18 años. Sí, aquí mateix, no?, que en Casa Coberta. Sí. Bueno, ¿y cómo va a ser que va a decidir apuntarse? Bueno, en aquellos momentos, por azares y por cosas, estaba en una asociación de vecinos, dijeron que hacían esto, me apunté y la verdad, a partir de entonces, encantada porque, no sé, fue abrirme un nuevo camino a la lectura y aquí sigo. I s'ho pren com una obligació, s'ho pren com una cosa que s'ho passa bé, perquè clar, això de llegir amb una certa constància, ¿no? Sí, lo tomo como una obligación, porque si las demás se lo leen y comentan, yo tengo que comentarlo. Entonces, no es aquello de decir, también es verdad que si algún libro no me gusta, lo dejo y cojo otra cosa. I no va a la reunió llavors. Sí, Igual. sí, pero digo, oye, porque no porque todos los libros te tienen que gustar, ni todos los temas, ni todo, ¿no? Entonces, pues cada uno da su opinión. No me ha gustado, me ha costado leerlo, lo que sea, lo dejo y bueno, escucho las opiniones de los demás y punto, y no pasa nada. Veus, és un exemple, la Carme és un exemple del que fan la majoria de gent, bàsicament dones que participen en aquests clubs de lectura. Per tant, una bona activitat per fer. Gràcies, Carme. Gràcies. I gràcies a vosaltres.